Volem parlar-los de la figura del pregoner i ho farem amb Pepe el Male, que és encara el pregoner de Relleu i que està a puntet de jubilar-se. Miren. Relleu és un poble de la Marina Baixa. José Sirvent, molt bon dia, benvingut. Bon dia. Pepe el Male. Com és això, el Male? D'on ve este mal nom del Male? Perquè a més de dir mare, dia male. Quan era vostè xicotet? Sí. Anava, em feien por, m'enganxava la falda de ma mare, i ai male, que em peguen, i d'ahir s'ha quedat male, sí, ja. I pregoner de Relleu des de quan, Pepe? Del 1977, des del 92. Però després va reprendre altra volta, Després, en el 1997, vaig tornar a entrar d'estar ara. I com va arribar vostè a ser el pregoner de Relleu? Perquè vaig posar a treballar a l'Ajuntament, el que havia es va retirar, el senyor alcalde em va dir el que havia, diu, té que fer també els bandos. I nada, no hi ha problema, fer bandos. El primer que vaig fer em vaig passar la mà per la cara, a perdre la vergonya. Ah, sí? Sí. Però què vol dir això que ens passa a vostè la mà per la cara? Per no tenir vergonya. I això es lleva així passant-se la mà per la cara? A mi em va provar. Ah, sí? No em diga. Sí, tu vas a un puesto que hi ha molta gent i tens que dir alguna cosa i es veus. Dius, che, això com ho faig jo? Vas a la mà per la cara, tu dius, així estic jo, ja nada. Ja està, i endavant. I endavant. I quin tipus de notícies són les que vostè dona pel poble? El SUMA, arreglar camins... El SUMA, què és això del SUMA? La contribució rústica i urbana, cotxes, es diu el SUMA. El SUMA? Sí. És que la gent moderna no entenem d'estos términis, Ara es diu el SUMA, antes diu la contribució. Sí. El primer que vaig començar a fer bando, que es fa saber que demà tal dia tens la contribució a cobrar. I quines altres coses pregona vostè pel poble? Tot el que es perd, si es perd alguna cosa, si tens que fer una reunió de qualsevol cosa, també, tot no es queda res a fer. Avui no ens faria vostè ara una xicoteta demostració de com es pregona? A veure, què podríem pregonar ara? Tinc un bando... Ah, sí? No em diga. En el poble, en Relleu? Sí. De què ha de pregonar? La matança al cerdo. Ah, que estan ara en festes allí en el poble. A veure, i com faria el pregó en Relleu de la matança del porc? A veure, sí, vostè endavant. En la turuta, perquè per cert, això es diu turuta. Sí, és la turuta. La turuta, vinga, anem allà. Calla el personal i tal. Ah, això és perquè calla el personal i li presta atenció. El seu poble. Sí. Sí? L'estimen? Sí. Anem a comprovar un directe. Anem a veure si en realitat el poble de Relleu s'estima el seu pregoner, a Pepe el Male. Caram, quines coses li diuen, Pepe? L'estimen, a vostè. I vostè aprofita per a saludar a tots els seus amics quan va fent el pregó pel carrer? Sí. I va fent els amics, va parant-se i saluda a tots els amics? Sí. I amb quanta antelació, Pepe, li diuen a vostè les coses que ha de pregonar perquè se les puga preparar? Amb una setmana d'antelació? No. No? Amb quant de temps? Millor esta matí a les 9 una comparació i el president de la Càmera Agrària diu, Pepe, per la nit o per demà a la nit fas un bando que hi ha reunió de la cooperativa o d'això. Jo, si veig que puc fer-lo avui, el faig avui. Si no, demà a les 2 de l'esprà el faig. Demà a la nit, a les 8 de la nit, anar-te de soci a la Càmera Agrària. O sigui, que moltes voltes del dia pel dia, Sí. Li diuen les coses que ha de fer. I a més, vostè té molt de mèrit, Pepe, perquè vostè, en bon sentit adés, no sap ni escriure ni llegir, i vostè s'ho aprèn de memòria. Sí, de memòria. Però com s'apanya per a poder-se'n recordar de totes les coses que ha de pregonar? Perquè tindré que agarrar i controlar el cervell, com diuen, i fer memòria en el cervell. Perquè tot de memòria. I és molt dura la feina de pregoner, Pepe? No. L'únic que millor no confies i tu dius, ostres, però no hi ha res. Em vaig a l'horteta o això, potser ja venen a buscar-me a les 5 de les proves 6, que hi ha que fer un bando, home. No ho he tingut tot el matí per dir-ho. Deixa la feineta i ves el poble. Caram, o sigui, que de vegades vostè se'n va, no pot descansar, com aquell que diu, Pepe, no el deixem descansar un minut, ha d'estar sempre alerta. L'any passat duia el mòbil, que ara no el du, que és de l'Ajuntament. Porta mòbil vostè també? El duia, però només perquè em cridaren. Perquè l'avisaren si havia de dir algun pregó. Me'n vaig a Cabe
i a les 11 tenia l'àudia d'on tocava el rec, me'n vaig anar. Vaig demanar permís i dic, home, em venen a les 11, a les 10, que em criden que tenia que fer el bando de suma. Ho hem pogut un dia antes. I m'ho va haver organitzat una miqueta. Home, que vaig, faig el bando i quan van anar ja se n'havia anat la xica. No em diga. Perquè tenia de 10 a 12. Pepe, jo crec que a més queda demostrat que el poble de Relleu el vol molt a vostè. Sí. A vostè li queda poquet de temps per a jubilar-se i hem sentit fins i tot que alguna gent deia que el tiraran de menys quan vostè deixa l'ofici. Saluda a tot el poble, a tots els amics.